quan estem assedegats per la sequera emocional, quan ens sentim atrafegats per l'anar i vindre de cada dia, quan perdem l'ànim per tirar endavant, no hi ha res com posar a la nostra vida unes gotes d'amor. Et faré entendre i t'ensenyaré el camí en el qual has de caminar. Sobre tu fixaré els meus ulls. Salm 32, 8. El teu Creador t'estima i està disposat a guiar la teva vida aquí de la millor manera possible. Ell té un pla per tu. Un pla perquè puguis viure de la millor manera possible. No sense penes, però sí enfortint el teu caràcter, en aprendre a enfrontar-les. No sense problemes, però sí tenint goig encara enmig de les dificultats. No sense tristeses, però sí sentint la seva pau. El teu Déu té els ulls posats en tu i no els apartarà. Com tot pare, ell vetlla sempre pels seus fills. Ell dirigirà el teu camí si ets savi per deixar-te guiar.